De res, a tostar. Que ha llançat la quarta corguda, és més ràpid a mitja pista, a set 5 Teril, que lluita amb el 6 Turabela, darrere ells queden els 2 Trotona i els 3 Únic de Bellouet. Sortint del primer vol, cap i corda per el 5 Teril, en el seu costat el 6 Turabela, darrere ells per la corda hi ha el 2 Trotona, que va acompanyada dels 3 Únic de Bellouet. Tanca el grup aquest davanter, el 4 Espedi de Montmès i la corguda un poc més endarrerit, su 3 o Desmolí. Quan comença el rebol nord, davant ha quedat en solitari el 5 Teril, darrere s'ha col·locat el 6 Turabela, tercer s'estrió i el 3 Únic de Bellouet, que va seguit dels 2 Trotona i dels 4 Espiri de Montmès. Darrere ells arriba su 3 o Desmolí. Davant les tribunes, cap i corda per el 5 Teril, darrere hi ha 6 Turabela, tercera posició és per els 2 Trotona, darrere aquest hi ha 3 Únic de Bellouet i la corda els 4 Espiri de Montmès, quan a tot de campana el 5 Teril ha trotat un minut de 9 segons i 9 dècimes. Ja dins els darrers 1.000 metres, sempre cap i corda per el 5 Teril, en el seu exterior arriba el 6 Trotona, darrere ells per la corda el 6 Turabela, l'exterior el 3 Únic de Bellouet, seguits dels 4 Espiri de Montmès i de su 3 o Desmolí. A 500 metres per la línia de meta, passarà en primera posició 5 Teril, que ha trobat un minut, 21 segons i 4 dècimes. En el seu costat hi ha els 2 Trotona, darrere ells el 6 Turabela i els 3 Únic de Bellouet, tanquen el grup, els 4 Espiri de Montmès i su 3 o Desmolí. Sortint a la darrera recta, davant sempre el 5 Teril, en el seu costat i els 2 Trotona, més els exteriors oberts els 3 Únic de Bellouet, completament els exteriors, su 3 o Desmolí, per la corda troba forat els 4, tot i de Montmès, a 50 metres per la meta, s'impassa el 5 Teril, segona posició per els 3 Únic de Bellouet, la tercera per su 3 o Desmolí, els 4, tot i de Montmès. Els cavalls que participaran a la cinquena correguda Premi Guillem Coll per Jockeys són els següents. 1. Panse d'Olivier, conduïda per Antoni Valls. 2. Lídia, conduïda per en Pep Antoni Garcia. 3. 4. Pirat de Malmor, conduït per en Guillem Riera. 5. Prans Noir, conduït per en Guillem Andreu. 6. Lobruca Cac, conduït per en Miquel Àngel Binimelis. 7. Paris by Night,